T'has presentat a les oposicions i has patit situacions arbitràries? T'han servit els mèrits per aconseguir plaça? Has presentat una reclamació i no t'han atès o les respostes han estat genèriques? Vols ser avaluada amb criteris objectius a totes les proves? Volem que les representants de les treballadores hi estem present durant tot el procés d'oposicions. Volem que les proves no siguin eliminatòries. Només informacions contradictòries entre tribunals d'una mateixa especialitat. Volem una taula única de criteris d'avaluació per a cada comissió de selecció. S'ha d'acabar amb el repartiment de places per tribunal. L'accés a la funció pública i l'estabilització dels llocs de treball han de garantir els principis d'igualtat, mèrit i capacitat. La qualitat democràtica dels centres també depèn dels processos d'oposicions. No volem processos arbitraris de la pública. Adhereix-te al manifest, comparteix-lo i si et toca de prop, vine a defensar-ho. Volem oposicions docents justes i transparents.